Lluís Valentí és el director del Festival de Cinema de Girona que es portarà a terme el proper mes d'octubre. L'objectiu d'aquest festival és donar l'oportunitat a joves cineastes de projectar les seves pel·lícules, compartir experiències i estimular i incentivar la creació. Valentí també és el responsable del Festival de Cinema Jueu de Besalú. Té una productora pròpia i és director cinematogràfic. Sí, realment el cinema des de fa uns anys, poder fa uns 5 anys, és una línia de finançament sèria que s'està apuntant i realment hi ha un suport. I crec que hi ha una pel·lícula, una política de cap al cinema que la va començar en Vilajoana, encara un convergent, i que la va seguir molt bé després els socialistes i ara Esquerra Republicana, ho estan seguint bastant bé. Sí, bueno, el gènere experimental és un gènere que avui dia és molt difícil de parlar d'experimental. Amb la revolució tecnològica que tenim en aquest moment, tot hi ha molt d'experimental. Aleshores, és difícil de definir com a experimental. Aleshores, el definim com a documental. El Nunes fa una definició que a mi m'agrada molt. És una pel·lícula ni bona ni dolenta, és excepcional, és diferent del de més cine, és una pel·lícula, catalogo jo de documental. Ostres, jo crec que en aquesta revolució digital que estem vivint, la revolució que va començar el 95, va començar més en el so, després va anar enganxant la imatge, i que no està acabada aquesta revolució. Jo penso que en aquest moment estem a l'epicentre d'aquest terratrèmol, un terratrèmol molt fort, la revolució digital, la revolució de comunicació i de la història de la humanitat, una de les més importants de tota la història de la humanitat, i que quan estigui acabada se'n parlarà durant centúries i poder d'aquí mil anys s'estarà parlant d'aquella revolució que hi va haver al segle XXI digital. Jo penso que és molt forta i evidentment la pantalla de cinema ja quedarà antiquada, les pantalles digitals tenen pots ampliar-ho a una pantalla de cinema i donar la mateixa qualitat, i el cinema està, la gent ho veu a l'ordinador, en el mòbil. Els ordinadors actualment són una bona competència de les sales de cinema. Vegi, la baixada pública ens ho està dient, eh? Clar, la crisi és tecnològica. O sigui, hi ha menys públic a les sales de cinema, però hi ha més públic. Les descàrregues d'internet són brutals. Es veuen més pel·lícules per internet que la televisió i que el cinema, que en vídeo, perquè les descàrregues són numerades i les pots veure. I la pel·lícula que es descarrega, pel·lícula que se suposa que es veu, no? Si no, la gent no s'ha de descarregar ni agafant virus perquè sí, no? I el primer pas que s'ha de fer, el proper punt que hem de fer els productors i directors catalans, és la legalitzar les descàrregues i cobrar-les un preu, o sigui, que la gent pugui tenir una descàrrega segura i pagar-la, aquesta descàrrega segura, que és molt barata. Això és com ho veig, doncs. Sí, també amb la idea aquesta, que érem uns quants directors que ens trobàvem en un bar, que era aquí baix al Numolit, i l'amo del bar, era el seu pare, tenia 5 sales de cine a Girona, era una mica familiar de lluny meu, el noi érem amics de petits, amb el Lluís, i allà ens trobàvem gent que fèiem cine, i un diumenge al vespre se'ns va acudir passar-les allà entre nosaltres. Jo estic a veure que la gent s'apilonava i els interessava. Doncs vam dir, coita, organitzem unes jornades de cinema, dèiem jornades de cinema, i prou, em sembla, i el diumenge a la nit no hi havia, normalment érem 4, sortint del cine, 4 anàvem, doncs aquell dia va estar ple, i només era pel boca a boca, va estar ben ple de gent que els interessava veure les nostres pel·lícules, que eren justetes, i la gent va venir per veure allò, i dèiem, poder prou, i la gent en volia veure més, dèiem, no, que poder això no està prou bé, no, volem veure-ho, i la gent volia veure allò, i perquè allà hi havia l'autor, perquè era feta d'aquest, d'en Josep, d'en Pere, d'en Ricard, i ens va sorprendre a nosaltres. Després van entrar a la Diputació, que van dir, això és una activitat subvencionable. No sabia ni què volia dir la paraula subvenció, vaig aprendre. Ens van ajudar econòmicament la Diputació, després va entrar la Generalitat i van entrant, després van entrant finalment l'Ajuntament i, bueno, i després a Barcelona, en Pasqual Maragall va aixecar una ciutat de festivals que ens va invitar a nosaltres a potenciar-ho i vam aixecar el Curs Fictions a Barcelona, vam aixecar uns quants, Caminen Sols. Pasqual Maragall va fer un molt bon polític, per mi ha sigut el gran polític de Catalunya, allà en Jordi Pujol també, no?, en una altra línia, però, bueno, hi ha aquesta llau de festivals ara. Nosaltres, al cap d'uns anys, el festival sempre anava coix, i són iniciatives que són privades, que la portem quadra, sempre vas coix. Vaig dir, bueno, què podem fer per sortir, per anar més bé? I vam dir, farem un festival de cinema jueu. Són rics i dominen el món del cinema. No? I vam decidir fer, i va ser el primer festival de cinema jueu a Europa, n'hi ha diversos. I va agradar molt, va venir Lluís Bassat i va dir, això jo hi poso aquí, camions, autocarros i què, i 10 milions de pessetes de fa 12 anys. Ostres, 10 milions de pessetes.
pessetes, tu, eren molt, no eren 60.000 euros, eren poder 200.000 euros serien, no? I tu de seguida, però els de Barcelona ho van veure i van dir, els jueus de Barcelona van dir, això sí, però a Barcelona i per la comunitat jueva van... Després a Barcelona van descobrir que dins la sinagoga hi havia els banys jueus, i sí, i esclar, la ciutat jueva de Barcelona va pujar el seu nom, van dir, doncs anem allà a l'alcalde de Barcelona, li va interessar, i el tenim a Barcelona, el Festival Cinema Jueu. Sí que, i aquest any farem aquesta promoció que t'he dit pels pobles de cada director, a les seves cases de cultura, al mateix quiosco, perquè després puguin vendre'l. Això ho fem en col·laboració al Diari de Girona, que ens paguen la tirada, ens el venen. El primer any es van exaurir les d'allòs, però també el mercat de DVD ha baixat bastant, però seguim tenint una presència perquè ens dona publicitat, i així vendrem el paquet dels 5 últims anys i la gent podrà comprar la col·lecció completa, podrà comprar l'últim, tenir la col·lecció, si us té tot podrà comprar la peça que li falti, comprar l'estuix per guardar-ho i així, no? Això és el DVD del Filmmaker, però no s'acaba aquí, sinó que anem a fer presentacions a Berlín, a Itàlia, a Roma, a diferents llocs. I l'any que ve, si ho lliguem, volem que els millors directors de cinema de Girona, aquests filmmakers, puguin anar a fer una presentació a Hollywood, en un cinema emblemàtic i una bona presentació. L'Associació de Productors d'Espanya, EGEDA, tenim un local allà, del qual jo soc soci fundador d'EGEDA, amb una sala per presentar, per fer rodes de premsa, i ho estem organitzant. Per tant, el que estigui fent una pel·lícula per l'any que ve l'ha de fer molt ben feta, perquè si no, no anirà a Hollywood. I si és ben feta i va a Hollywood, ha de ser molt i molt ben feta, perquè per anar a Hollywood ha de ser una cosa tenaços.